Quan parlem de religions, parlem de coses que són bastant diferents les unes de les altres. És a dir, la paraula religió no és un motllo que es pugui aplicar a cada una d'aquestes experiències. Podríem dir, segons com, que el budisme no és una religió, perquè, com deia el Joan Francesc, no hi ha Déu en el budisme. Podríem dir que el xintoisme no és una religió, perquè és una veneració de la sacralitat còsmica i no és una religió tal com l'entenem els que vivim marcats per les religions del llibre, per les religions abrahàmiques. Allò que sobta en totes aquestes religions és que desapareix la poderosa figura de Déu, el Déu com a figura poderosa, aquest Déu poderós que ho mana tot, que ho manega tot, la creació, la salvació, totes aquestes coses. En les religions de l'Orient això desapareix, no hi és aquesta figura. I per tant no és un conjunt de pràctiques o de vies que la gent pugui seguir i que tenen aquesta referència de les religions monoteistes, que és la figura de Déu, una figura que és potent i que és poderosa. Són altres coses les ofertes religioses que venen d'aquest altre món de les religions orientals. Per tant, no aneu a buscar en el llibre altres maneres de ser religiós si per religiós enteneu unes determinades coordenades en les quals hi ha algú que presideix l'escenari, que és Déu, i després nosaltres que pol·lulem, que ens movem al voltant d'aquesta figura clau. No hi ha autoritat, no hi ha poder en aquestes altres religions. Per no haver, en moltes d'elles no hi ha ni jerarquies, en el sentit que hi ha jerarquies dintre de les tradicions del llibre. Són religions que són experiències de radicalitat humana, de vida humana amb radicalitat, però que no tenen com a referència la figura de Déu, o no la tenen, en tot cas, de la mateixa manera que la tenen les religions del llibre. Per molts orientals, viure la religió significa gaudir estèticament de l'existència humana, i ja és molt. I segurament un gaudir profund de l'experiència estètica es podria dir que és una religió, però és clar, és una religió que no té res a veure amb les religions de l'islam o del cristianisme o del judaïsme. I aquí trobareu un tast de totes aquestes vies que anomenem religions, però que són experiències substantivament diferenciades. Són experiències que ofereixen altres coses per ajudar-nos a viure amb goig i amb plenitud, i amb tranquil·litat i amb equilibris. Em sembla que aquesta és una clau. Trobareu això que amb una sola etiqueta volem englobar amb el nom de religions o espiritualitats, però que són experiències de radicalitat humana, de radicalitat de vida humana, substancialment diferents, i que cadascú triï la que vulgui. Jo crec que una de les aportacions d'aquest coneixement que ens pot aportar les tradicions de l'Orient és que ens ho prenguem tot amb molt bon humor i amb un cert relativisme, amb un sa relativisme, relativitzant aquells que tinguin moltes seguretats que comencin a sospitar que segurament les seves seguretats són massa insegures i que no val la pena tenir tantes seguretats, però que en canvi són incitacions, són metàfores que poden venir de gust i que tots les utilitzem per parlar de coses una mica difícils. Per parlar de la vida humana també utilitzem metàfores i tota la literatura és plena de metàfores per parlar del misteri de la vida humana. I per parlar de les profunditats de la vida humana utilitzem totes les metàfores que anomenem les religions i les tradicions religioses i les espiritualitats. Però tots són metàfores i per tant prenem-nos-ho bé i tinguem una certa capacitat per no tancar-nos en les fronteres de cada una de les metàfores.
tot aquest repertori d'impressions que jo explico que he tingut m'han fet arribar a la conclusió de que encara que hi ha tota aquesta diversitat, hi ha algunes coses que lliguen bastant i que fan que no siguem aliens els uns dels altres, els que venim de la tradició occidental, des del punt de vista cultural i des del punt de vista religiós, i els que venen d'altres tradicions, que no venen ni dels grecs, ni del dret romà, ni de la il·lustració occidental. Potser les intuïcions bàsiques que hi ha en tot aquest món de les religions són poques però molt importants. Per exemple, a mi em sembla que es podria dir que totes tendeixen a fer algunes recomanacions pràctiques, sobretot, més que teòriques, sobre el que ara els occidentals anomenem la qualitat de vida. És a dir, per tenir una alta qualitat de vida, tot això és ple de bones recomanacions, per dir-ho així. I aquesta bona qualitat de vida passa per experiències de compassió, d'equilibri, de no violència. En el cas dels jainites, per exemple, és una magnífica tradició d'invitació a la no violència, que és una part de la qualitat de vida. I una segona cosa que totes les religions permeten i que em sembla que és un tresor que s'ha d'aprofitar és que, d'una manera o altra, totes les religions, si les mires bé, desqualifiquen el poder dels dimonis, perquè a totes les èpoques de la història la humanitat se sent amenaçada per agressivitats misterioses que fan que la vida humana sigui difícil. La misèria, la pobresa, les guerres, les incomprensions entre grups socials, les violències, el poder desmesurat, descontrolat, totes aquestes coses que són els dimonis de cada època. I les religions són un repertori de recursos per desacreditar el poder de tots els dimonis. Em sembla que això es troba en totes les religions. És clar que les religions a vegades quan juguen amb això dels dimonis també espanten perquè presenten el poder que tenen els dimonis, però jo crec que la intenció no és fer l'elogi del poder dels dimonis, sinó dir que aquest poder fa riure i que el dimoni el podem posar en els pastorets perquè faci riure precisament, perquè tenim camins per burlar-nos de les astúcies del dimoni i de les forces del dimoni. Quins dimonis podríem mencionar? Ara hi ha uns dimonis tremendos que són els poders econòmics. Ara estem molt aclaparats per això que en diuen els mercats i per això que en diuen aquesta coalició que hi ha entre poder militar, econòmic, guerres, negocis, corrupció, totes aquestes coses. Tot això són dimonis. Les religions donen instruments i vies per burlar-nos, per desacreditar el poder dels dimonis en cada època. I nosaltres necessitem aquestes astúcies per burlar-nos del poder dels dimonis. I necessitem energies. Les religions, si funcionen bé, també donen recursos per resistir els dimonis, és a dir, les tiranies, les misèries, la fam del món, la insolidaritat, les guerres, la passió per les armes, totes aquestes coses de les quals ens costa molt d'alliberar-nos. Naturalment, com que no som ingenus, sabem que de vegades es manipulen les religions perquè no tinguin força per atacar els dimonis de cada època. I aleshores no tenim prou recursos ni prou energies per aturar totes aquestes coses que ens fan patir en el nostre món. Però les religions ben assimilades, i jo crec que tant les de l'Orient com les de l'Occident, si les vivim com cal, sense fer trampes, segurament serien reserves d'energia extraordinàriament importants per poder vèncer els dimonis que ens amenacen. Moltes gràcies.